Hola amics, us presentem la primera passejada amb l'Evangeli. Passejada perquè estirar les cames també ajuda a pensar sobre les coses i en aquest cas sobre l'Evangeli. Avui volem compartir amb vosaltres els nostres pensaments sobre un fragment d'aquest Evangeli, de l'Evangeli de Marc. Exactament, amics. Passejar és una bona manera de conversar i si ho fem amb l'Evangeli, amb un text evangèlic, doncs ens serveix això per reflexionar, per meditar. Podríem estar passejant per la muntanya, que també és un molt bon lloc per llegir l'Evangeli, bueno. En qualsevol lloc de Catalunya, però no és que vulguem ser centralistes ni molt menys, però en aquest moment ens trobem a Barcelona i per tant, doncs, mira, és el que hi ha en aquest moment i passegem doncs, per alguns dels carrers de Barcelona, que tot i que no és dels més transitats, doncs ja sabeu com és Barcelona i us convidem a que vosaltres llegiu aquest fragment de l'Evangeli que avui us proposem, que és l'Evangeli de Marc, capítol 10, versets del 35 al 45, i que també vosaltres hi pugueu dir la vostra i pugueu pensar-hi també pel vostre compte. Petició dels fills de Zebedeu. Llavors, Jaume i Joan, els fills de Zebedeu, s'acosten a Jesús i li diuen: Mestre, voldríem que ens concedissis el que et demanarem. Jesús els preguntà: Què voleu que faci per vosaltres? Ells li respongueren: Concedeix-nos de seure amb tu a la teva glòria, l'un a la teva dreta i l'altre a la teva esquerra. Jesús els contestà: No sabeu el que em demaneu. Podeu beure la copa que jo beuré o ser batejats amb el baptisme amb què jo seré batejat? Ells li respongueren: Sí que podem. Jesús els digué: Provo que beureu la copa que jo beuré i sereu batejats amb el baptisme amb el que jo seré batejat, però seure a la meva dreta o a la meva esquerra no sóc jo qui ho ha de concedir, i seuran aquells per a qui ha estat preparat. Quan els altres 10 ho sentiren, es van indignar contra Jaume i Joan. Jesús els cridà i els digué: Ja sabeu que els qui figuren com a governants de les nacions les dominen com si fossin amos, i que els grans personatges les mantenen sota el seu poder. Però entre vosaltres no ha de ser pas així. Qui vulgui ser important enmig vostre, que es faci el vostre servidor, i qui vulgui ser primer, que es faci l'esclau de tots. Com el fill de l'home, que no ha vingut a ser servit, sinó a servir i a donar la seva vida en rescat per a tothom. Què us ha semblat? És curiós la pretensió. A mi el primer que em sobta és la pretensió de Jaume i Joan al demanar-li una cosa així a Jesús. No sé, porten gairebé 3 anys ja amb ell, ja estem al final del temps en què Jesús va estar amb els deixebles. Porten gairebé 3 anys amb ell i sembla que no hagin entès, bueno, això passa en altres ocasions, no? Però sembla que no hagin entès gaire de què va això, perquè li facin un plantejament així a Jesús, no? De seure en la seva glòria a la dreta i a l'esquerra de Jesús. Ostres, sembla molt agosarat, no? Què us sembla? Clar, perquè d'una banda, pensant que Jaume i Joan poguessin anar de bona fe, dius, mira, li estan demanant de tenir un lloc ben proper a ell, no? Perquè tenen ganes d'estar amb ell i com més a prop millor. Però d'altra banda, també semblaria que aquí doncs, hi ha una part de desig de poder, que de fet, si consultem altres evangelis, veiem que la cosa va per aquí, perquè els deixebles ja pel camí estaven discutint d'entre ells qui seria el més important o qui era el més important. I per tant, també aquí, per part de Jaume i Joan, hi ha aquest desig de tenir poder, com si ja estiguessin establint
entre el grup de Jesús una sèrie de normes, de dinàmica, un funcionament semblant al que imperava en la societat d'aquell temps, que era un funcionament desigual en què uns manaven molt més que els altres i altres manaven molt poc. I de fet, ho podem veure també que això és un tema, una petició relacionada amb una qüestió de poder, primer per la resposta que els hi dona Jesús i també per després com reaccionen els altres deixebles, no?, que s'indignen i es posen, o sigui, s'enfaden, no?, per aquesta petició que han fet Jaume i Joan. I Jesús després els hi contesta que qui vulgui ser el primer, no?, qui vulgui ser el primer, que es faci el servidor de tots. I aquí a mi em fa pensar, bueno, hi ha una descripció que ara també ho comentava el Miquel Albert, de com són els governants, no? Diu, els personatges ve a dir que tracten els països com si fossin la seva propietat, no?, com si fossin els amos, com si els hi pertanyessin. Els governants d'aquella època segurament eren així i en molts casos veiem que les coses no sembla que hagin canviat molt, no?, en el moment actual. Que va. És una descripció boníssima i que ens va molt bé pel moment present, perquè clar, Jesús en aquell moment estava descrivint el funcionament de l'imperi romà, que hi havia esclavitud, que hi havia molta desigualtat, però si fem comparatives amb el moment present, tenim noves esclavituds, tenim noves submissions, tenim noves desigualtats. Vull dir que, per tant, és una cosa totalment aplicable a la societat d'avui i, per tant, aquí és on veiem l'alternativa que realment ens ofereix Jesús als cristians, a tots els que el volem seguir. Perquè ell ens diu aquest sistema no val per l'Evangeli. L'Evangeli vol un sistema social molt més igualitari, una dinàmica social molt més igualitària, en el que no hi hagi una lluita pel poder per veure qui mana més, sinó que més aviat hi hagi com a veure qui pot servir més als altres. I des d'aquest servei mutu realment s'arriba a una dinàmica d'una major igualtat social, perquè ningú està pugnant pel poder, sinó que tothom està mirant de qui pot servir més als altres. Això és un bon ensenyament també dels valors cristians, seria una bona contribució a la nostra societat actual, que els governants estiguin per servir i no pas per ocupar llocs de poder. No sé si en trobaríem gaires, llavors potser sí serien uns altres, no? Però és molt interessant i a més lliga amb una cosa que no fa pas massa, deia també el papa Francesc, això, sí. que no estan barallades la fe i la política. Potser ho sembla, però el papa Francesc diu que no haurien d'estar renyides la política i la fe, perquè quina millor manera de servir als altres podria haver-hi que servint com a polític governant. Governar és una tasca que si no fos per la política de l'espectacle, per l'espectacle de la política que vivim en aquests moments, hauria de ser una feina és una feina complicada, és una feina complexa, que no té per què reportar poder, sinó que al revés, és una feina de servei als altres, i així és com hauria de ser, i el món doncs ens aniria molt millor si els polítics actuessin així, amb una actitud de servei i no pas d'intentar guanyar poder. I també nosaltres entenem que Jesús ens acaba descrivint la lògica del regne de Déu, la dinàmica pròpia del regne de Déu. Qui vulgui ser el més important, que es faci el servidor de tots. Aquesta seria la lògica del regne de Déu, i quan els cristians demanem al Pare Nostre que vingui a nosaltres el teu regne, d'alguna manera estem cridats a fer realitat aquesta lògica aquí a la Terra, en la nostra societat, cadascú en el seu entorn i en el nostre àmbit. Si nosaltres ens posem a servir,
i això tant a la professió com des del voluntariat, com des de la tots família. els entorns, a casa, Exacte. a l'escola, a la feina, a tot arreu. En tots els àmbits. D'aquesta manera estarem contribuint doncs, a posar el nostre granet de sorra a començar ja a construir el regne de Déu aquí a la Terra, que això no és res, no és cap cosa estranya, sinó senzillament que els que volem seguir a Jesús i el seu evangeli i que per això ens diem cristians, doncs és un estil de vida alternatiu que podem posar en pràctica. Doncs us animem a pensar com podem tots plegats servir, però a pensar-ho, jo diria de manera individual, no per ser individualistes, sinó per veure com cadascú de nosaltres podem servir en el nostre entorn, en comptes d'intentar que ens serveixin a nosaltres i que ens facin favors i que les coses ens vagin millor a nosaltres, veure com nosaltres podem servir a altres persones i ajudar-les, perquè aquesta és l'única manera de construir el regne de Déu aquí a la Terra. I veureu com també s'experimenta que quan serveixes i quan dones, reps molt. I això és molt important, perquè no reps a nivell material, però sí reps molt a nivell sentimental, afectiu, espiritual, és a dir, aquest àmbit no material, que també és molt important. Doncs fins aquí aquesta passejada amb l'Evangeli. Us convidem a seguir a prop del missatge i a estar atents a les noves publicacions, que intentarem que sigui ben aviat. Doncs vinga, això. Fins ben aviat. Que vagi molt bé. Adéu-siau.